Avui al matí la mare que el va parir tenim amb nosaltres el Carles Sans, que estrena obra de teatre que es diu Per fi sol. Hola, Carles. Hola. Què tal? Gràcies per venir. Benvingut. Mira-te'l. Què passa? Benvingut. A veure, això s'estrena demà al Teatre Borràs, demà 17 de novembre, Teatre Borràs. A quina hora estreneu? Ho sabeu, doncs, això ja? a quina hora us va bé? A veure. Sí. A mi, No ho sé. a mi m'agradaria Les 8? fer a les 8. Perfecte. 8 va bé? Perfecte. Doncs vinga, perfecte. ni tu ni jo, a les 8. Perfecte. Doncs vinga, a les 8. Ja està. Escolta'm una cosa, a l'obra es diu Per fi sol, al cartell sortiu els 3 del tricicle, però els altres 2 estan com retallats i a la paperera, Què ha passat aquí? La pregunta home. és, heu acabat realment malament? Aviam, no ho Molt miris, malament. no s'ha de veure així, al contrari. I són sense ser-hi, o sigui, vull dir que L'ànima. aquest és un espectacle en solitari, però que, com que va sobre moltes anècdotes viscudes amb ells, amb tricicle i tal, doncs d'alguna manera hi són, Ja. O sigui, Sense ells no es podia haver fet aquesta obra, està claríssim. No es podia haver fet aquesta obra, jo no ho faria en teatre, probablement, o sigui, és que són 40 anys de vida, llavors, esclar, els hi dec tot, i ells hi són d'alguna manera, i fins i tot poso tricicle presenta, doncs perquè quedi claríssim que la cosa va, en fi, Val. Per tant, que els tricicleros Però això, disfrutaran. Però vosaltres que heu estat a Madrid, com és que no heu vist aquí el show business? Això dieu que us heu picat molt, Clar. llavors feu 2 o 3 entrevistes al Home. Sálvame, un altre al Sábado Deluxe, l'altre Clar. al no sé què, i Ja ho llavors teniu. Sí, i llavors Veus? veneu aquí entrades, però a gogo. Veus? Em falta un mànager. Clar, home, no sé què esteu... Algú que ens orienti d'aquesta manera. Escolta'm, com t'embarques tu amb aquesta història? Perquè, clar, tricicle atureu, no? I llavors, com dius, no, tricicle s'atura, però jo ara faig la meva cosa en solitari. Com se t'acudeix? Perquè el moment en què ja vam començar a parlar de que potser era el moment d'aparcar el tricicle, Sí. i un es pregunta què faré amb la seva vida. Clar, No, clar. jo vaig pensar, hòstia, no em veig llevant-me i preguntant què hi ha per dinar, com a única feina, Ja, al és dia. veritat. I aleshores vaig pensar, no, a mi el que m'agrada el teatre, doncs jo crec que hauria de continuar. Però el que estava clar és que no podia continuar amb una cosa igual que el que havia fet. Tricicle és irrepetible, insubstituïble, inimitable. Per tant, he de rebentar a parlar. Tot allò que no he pogut parlar durant 40 anys, ara va i ho exploto, no? Tens coses a dir, després de tant Moltes. Sobretot que no han dit res. Per això et dic Exacte. que En aquests anys això se't queda s'han dit dedicat a fer... Se't fa mal, dins. Clar, ja no podia més, i llavors quan vaig veure que això s'acabava, dic, doncs ara és la meva. I aquí estic, amb un espectacle molt divertit, perquè són anècdotes viscudes personals, però també professionals, totes reals. Ens en pots explicar alguna? No, però totes són boníssimes. No, perquè, aviam, aquestes anècdotes fora de l'escenari perden. I a més, saps què passa? Que a més, jo li foto molt la meva interpretació molt de tricicle, que això sí que la gent ho percebrà i ho reconeixerà de seguida. Llavors, la suma d'una història divertida més la meva pròpia, diguem-ne, gestualitat fa que la història... En canvi, aquí explicat, doncs, home, sí, tindria gràcia, Perquè l'anècdota és l'anècdota i quan ha però passat. quasi prefereixo donar titulars. Vale. Perquè estàs sol, Vull dir... Completament, no m'ho recordis. Clar, perquè sempre he acostumat a sortir És que fa un punt de vèrtig, amb això. 2 més. Tu t'ha fet aquest punt de vertigen de dir, hòstia, ara... Home, hi ha hagut algun moment que sí, al principi. I perquè, per exemple, abans, els èxits i els fracassos, però sobretot perquè els èxits, mira, cadascú, no hi ha problema, però en un fracàs éreu els 3, i els 3 fèieu com teràpia. Però clar, ara... Sí, però ara, i la taquilla també, l'havíem de dividir. Aquí està el tema. Ara no, Aquí està el tema bo. Té les parts bones. Ben vist. El primer dia diràs, coi, per què no fer 40 anys solitari? Clar, sí, la cagada és fer-ho amb el tricicle. Allò, comptant els dinerets. Carai. M'he ofensat abans. Sí. Escolta'm una cosa, jo, clar, tants anys fent el tricicle, que ho basàveu tot en la gestualitat, tu et notes que quan parles gesticules massa? Per el tic aquest, vas a comprar el pa i fas la forma de la baguette, no? O sigui, m'estàs insinuant alguna cosa? No. Doncs no ho sé, no me n'he donat. Sí que diuen els meus amics que quan explico una cosa faig molt riure. O sigui, vale. De fet, aquesta història, aquesta decisió de fer aquest espectacle envers o entorn a anècdotes és perquè d'algunes vegades en les sobretaules, quan estàs molt relaxat amb amics, comences a explicar coses. Ja. Hòstia, i es descullen tots. I llavors
un dia, mira, va ser la meva dona que em va dir, però escolta, què fas buscant un text o buscant una idea? Si és que en realitat tu el que hauries d'estar fent, exacte, és explicar això que expliques, que quan ho fas la gent s'ho passa tan bé. Jo vaig pensar, vols dir. Les dones solen tenir raó. Veus? Solen tenir-la. I llavors vaig començar a preparar-ho i vaig dir, doncs sí, funciona. O sigui que el que sembla ser és que ja porto una gràcia de fàbrica jo a l'hora de, segons explicar. I tens matèria primera, perquè... Home, 40 anys. T'han passat coses, sí. Han passat moltes coses. I tant. Sí. Té gràcia, a més, que el tricicle ho ha patat. I això et volia preguntar, després de tants anys fent teatre, dirigint teatre i altres coses, altres espectacles, per què aquest espectacle necessites, i això és una cosa gairebé que és didàctica per tota la gent que no sabem com funciona el tema del teatre, però per què necessites, perquè això ho dirigeix el José Corbacho. Ho codirigeix. Sí, la pregunta era per què necessites un director? Home, els que no sabem de teatre... Sí, mira, és fonamental que algú des de fora et digui el que veu, perquè tu, ficat-te dintre del tema, a vegades no perceps doncs coses que potser no dius bé, no ho fas bé, et mous malament, i fins i tot l'altre et dona idees que tu no tens. Escolta, i per què aquí no dius o fas? Això ajuda molt. I a més, a mi tenia un tio amb experiència com és el José, i a més amb el que tinc molt bona relació, ha sigut una bassa d'oli absolutament, tot el que han sigut els assajos, doncs va molt bé, et dona molta seguretat, jo crec. No, és que jo em sobtava, dic, si teniu els pebrots pelats ja de fer-ho tots, ja sabeu tots si funciona o no funciona. El que passa també és que quan parles de tu... No t'ho pensis, no, o sigui, els pebrots pelats, aviam, per molts anys que portis, ojo, perquè a vegades penses que... El partit no està guanyat encara, s'ha de lluitar. Exacte, sempre. S'ha de picar pedra, s'ha de seguir picant pedra. Deies, Aina, perdó. No, que quan, a més, clar, tu parles de coses que t'han passat a tu, per tant, a vegades dones per fet alguns dels elements del context que algú t'ha de dir des de fora, escolta, això que estàs explicant tu saps, però jo no. Clar, saps? Vull dir que... Clar, no. I a més, saps què passa? Que a la gent li agrada molt que li expliquis anècdotes. Això sí, agrada molt. I tant. Molt. Sí, o sigui, quan algú comença, nois, sabeu què m'ha passat? Fer el tafaner, Aquí s'obre les orelles estan desplegades. S'obre unes orelles i ens hem de posar drets, no cal. No, perquè ha entrat el jefe, no cal, està acostumat. Continuem, no passa res. Està acostumat. Gran amic, el Carles. Bueno, doncs la gent li encanta això. Ho deia el Josep Pla, que de la història el que més li interessava eren les anècdotes. Doncs si l'anècdota, a més, està explicada per unes persones que la gent coneix i reconeix i ha seguit, doncs encara li fa més gràcia. Clar. És a dir, que podríem dir que aquest espectacle està basat en fets reals, com diuen les persones. Totalment. Escolta'm una cosa, al dossier de premsa parlen de personatges, que interpretes una sèrie de personatges. Això fins a quin punt és així? Tu fas uns personatges inventats, unes imitacions? No, inventats no, sempre recreo personatges dels que he conegut i que tenen algunes característiques. I jo... Perquè un petit exemple no ens podries donar? Home, no, que no ho veus que estem a la ràdio, que canviaran d'emissora. No, que sí, que ho veig venir. No, però mira, quan parlo d'individu, per exemple, un tipus que ens va intentar vendre, ens va vendre una furgoneta de segona mà, que era un personatge impressionant, tenia una panxeta així, feia sempre un gest així, i a nosaltres ens cridava al parlar i sempre ens deia figures. Ei, figures, què voleu, furgonetes? No us les acabareu. I ens va acabar venent una furgoneta d'aquelles, saps que unes furgonetes, no sé si les heu conegut vosaltres, que duien el motor a dintre, que fotien un calor. Sí, les DKV. Les DKV, una DKV, doncs allò a l'estiu fotia un calor, un soroll. Si volies escoltar la ràdio havies de posar-la a tope, nosaltres fumant allà dins. Doncs me'n recordo que el dia que li vam pagar amb un xec la furgoneta, ens diu, figures, amb aquesta furgoneta arribareu al fi del món. I la fi del món va resultar estar a uns 10 quilòmetres de Badalona. Què dius? Estava a prop, doncs. No! Mira, la furgoneta fumejant allà en la carretera, un desastre absolut. Sí. Però clar, aquest tio jo l'imito, i aquí a la ràdio, com comprendràs, és molt complicat. No, però ja ho has fet, Sense adonar-te'n ja ho acabes de fer. Però no sé si els oients s'ho han fet molt la idea. Però està molt bé, m'ha agradat molt aquest personatge, sobretot perquè era un gran comercial, perquè t'havia venut una merda absoluta. Era un tombolero, Clar, sí, molt bé, fabulós. Bueno, hi ha una cosa que he llegit també que és fantàstica, que el tricicle dieu que he fet un descans indefinit. A mi això em sona allò del cese conyugal de la convivència, no sé què, de la infanta. Te'n recordes? No, però sí, ho llegiré. Per dir que estaven separats va dir cese temporal de la convivència conyugal. I a més rimava i tot era perfecte. A mi em sona una mica així, això, perquè un descans indefinit, home, però si m'esteu posant al huevo que això tornareu, no ho podeu dir? Tu estàs casat?
No. Bé, crec que algun dia... Però visc en parella i tinc fill. Bueno, però i per què no t'has acabat de casar? A mi això em sona com la reina o la infanta. És que passa una cosa. Però jo si t'ho dic ara, hi haurà una altra persona que llavors ja sabrà i no puc dir. Jo això no ho puc dir. El que vaig és que a vegades et dol tancar una porta. Val. Llavors no la vols tancar del tot. És com no borrar el número de la ex. Clar. Exacte. Telèfon, no? Molt ben vist. De moment, molt ben no, vist. però mai se sap. M'entens? Llavors dius, aviam, hem de dir definitiva. Doncs mai se sap. Vale. Deixem la porta ajustada i així... Aquell WhatsApp tonto. Saps què passa? Que vam acabar a 2 setmanes de dir del ximpunt realment final, que estàvem al Teatre Coliseum. Pel Covid veu haver d'aturar... Va arribar la pandèmia, vam haver i vam marxar, i ja no vam poder tornar. Clar, ens hem quedat una mica amb les ganes aquestes de fer un final, de tenir la sensació de fer ximpunt. Això t'anava a dir, potser és l'oportunitat de fer una última funció. Bé, és una possibilitat, efectivament. L'última. I algun dia igual apareixem i diem ara venim a fer 2 funcionetes finals, però bueno, com a cosa així. Una pregunta, ara te la faig, abans una altra pregunta. Aquest espectacle és per tricicleros o és pel públic que no pot ser que no hagi vist mai el tricicle, li serà... La gent que no ha vist mai el tricicle riurà moltíssim perquè són anècdotes que per si mateixes són molt divertides. Els tricicleros, home, riuran encara més gràcia. Doncs perquè molts recordaran perquè parlo de coses i ells ho associaran en coses que probablement han vist o hi eren o venien o saben de què parlo. No, i està bé saber interioritats també, vull dir, això sempre ve de gust. Sí, perquè són interioritats que no són, diguem-ne, res que diguis, oh, que morbo. Però volem draps bruts aquí, eh? Ara, vosaltres, com és la relació? Perquè, esclar, porteu 40 anys, que diguéssim que ho feu tot junts, perquè entre gires i espectacles i tot plegat, doncs devíeu ser com família, no? Assajos... I ara què? Com ha canviat la cosa? Nosaltres sempre hem dit que érem com un matrimoni a 3. Sí. Com a molts, també. I la veritat és que com a tal ens hem dut com es duen els matrimonis, que porten molts anys. Ara s'estimen molt, ara un dia discuteixen, ara tornen a fer les paus, però que no saben estar uns sense els altres. La veritat és que és molt. I això no creus que a la gent li sap un punt de greu? Perquè sempre passa, no? Quan tens uns referents o uns companys de feina o un equip de futbol que sí, que els protagonistes diguin a vegades ens hem barallat, ens hem portat malament, és com, no, però no pot ser, si el tricicle han de ser amics, s'han d'estimar sempre. Però és que ens estimem, però ens barallem. Clar. I per què ens barallem? Però no ens barallem per tonteria, ens barallem en processos creatius, que és quan allà t'hi jugues molt i un dona una idea i l'altre no la veu i l'altre l'ha de defensar i el tercer ha de fer una mica d'àrbit. El tercer és el complicat, eh? El tercer és el Paco Mir, ja t'ho dic jo, sempre és el mateix. No, et dic una cosa, és molt recomanable ser 3. Sí, més que 2, oi? Això també ho comentàveu, sí. I tant, vull dir, una taula de 3 potes no coixeja. Però el del mig Mira, tota la raó. Sempre era el mateix, el del mig o no? El Paco Mir, segur. Sí? No. Perquè, clar, el Paco Mir té una cosa que no tenen els altres dos, eh? Així que t'agrada molt el Paco Mir. És l'únic, és l'únic que no té nom d'estació. Tu et dius Gràcia, l'altre Sants, vull dir, falta naves. Us vau equivocar en el càsting. No vau tirar bé. És veritat, jo tinc un barri i el Joan un altre. Sí, són 2 barris contra... El Paco és més de barrial, ara que no ens sent. És més de barri, és més pijot. És una mica més, perquè un dia parlàvem de la nostra joventut i dèiem el Joan i jo que ens tiràvem, com es diu això, tiratxines. Sí. I ella ens mirava molt estrany i llavors ens mira i diu, i tu no tiraves amb els altres així, amb bandes, tiratxines, diu no, nosaltres ens llançàvem boles de cipres. Doncs clar, això vol dir que n'hi havia de xipresos. Això és un... Això vol dir que hi ha cipresos és una mica amunt. Perquè vosaltres, ja sé que us deu haver fet 80.000 vegades la pregunta, però com us coneixeu? Al tricicle, a l'Institut del Teatre, potser, o com? Doncs mira, jo vaig conèixer el Joan a una escola que es deia el Timbal, que era d'expressió corporal, i me'n recordo que un dia estàvem canviant-nos el vestuari, que ens canviàvem nois i noies junts, perquè eren èpoques molt hippies, i vaig li dir al Joan, dic, hòstia, aquella morena d'allà està que t'hi cagues. I em diu, sí, és la meva dona. Hòstia! Bueno, però això encara ens va fer més risa i vam fer... Però era cert que era cert. I encara ho és. No, es va separar. Bueno, a mi em va passar també això. També passa. Sí, ho passa realment bé i malament a l'hora de dius... Fas el riure tonto. Bueno, per un cantó li dius que la seva dona és guapíssima, però clar, per un altre no pots negar que l'has mirat amb una certa mirada
tirada... Lasciva, que no tocava. Sí. Escolta, vosaltres estàveu amb el... Permetem que faci 4 preguntes del tricicle, perquè clar, són tants anys. Estàveu acostumats a petar-ho sempre, a omplir tot, a pràcticament no quedar entrades, era impossible aconseguir entrades. I va haver el tricicle algun moment realment de menjar sorra de veritat, d'haver de fer l'espectacle davant de 6 persones. 3 familiars. Això va existir en algun moment de la trajectòria del tricicle? Va existir molt al començament, quan vam arribar a Madrid, vam anar a una sala alternativa que hi havia perduda por ahí, i a vegades havíem sigut més actors que persones. Perquè abans éreu 4 o això és una fantasia que m'he fet jo? No, érem 3, però que primer va haver-hi un altre que va marxar... Crec que era Martes i 13, diria. O a los morancos. No. Sempre hem estat 3. I recordo que allà a Madrid, en aquesta sala alternativa, un bon dia, entre les poquíssimes persones que ens venien a veure, ens ve el de la sala i ens diu: està el Chicho Ibáñez Serrador. Hola! El de l'1, 2, 3. Sí. I nosaltres, bueno, doncs i què? Perquè, clar, anàvem com de teatre, m'entens? No ens interessa, això. L'1, 2, 3 era un programa com molt comercial. Bueno, doncs ens ve a veure i ens diu, després de l'espectacle: m'agradaria molt que vinguéssiu a fer aquest número del Julio Iglesias, Soy un truán, soy un sí? al programa. I nosaltres li vam dir: perdoni, però és que nosaltres som de teatre, no... Ja. Aquest tipus de televisions comercials no anem. I bé, va passar el temps i al cap d'uns dies ens truca i ens diu: us convido a dinar a casa. El Chicho? Sí, i ens va fer gràcia. Quan el que hauria d'haver fet és engegar-vos a prendre vent. Efectivament. Érem uns arrogants que, imagina't tu, que no volíem anar al programa més vist de la història. Bueno, doncs vam anar a dinar a casa, més que res per veure com era la casa del Chicho, no? I a veure què posa? I el tio ens va dir: quanta gent us veurà fent aquesta funció que feu ara al teatre? Venien unes 10-12 persones diàries. Bueno. Home, vam fer números i vam dir: diu, és que us veuran 22 milions de persones si sortiu en el meu. Clar, i això vam dir: ostres, igual té raó, Clar, igual... I mira, vam fer santament, perquè realment ens va anar superbé aquell dia. I tu recordes, quan el primer cop que sortiu per televisió, recordes la reacció després que passava? Que sí, ho recordo. El dia després, com va anar? Bueno, és que va ser... Allò era enregistrat, nosaltres el dia que es va emetre actuàvem a Palma de Mallorca, me'n recordo, però érem uns perfectes desconeguts. Arribem l'endemà al matí a l'aeroport de Palma i la gent fent corros entorn a nosaltres. Un guàrdia civil va començar a ballar Soy un senyor, un taxista amb tota una família dintre saludant-nos per les finestres. Una cosa que vam dir: però què és això? Perquè clar, és una època que només tothom veia el mateix, no hi havia canals com ara. Llavors 22 milions de persones, bueno, no, va ser una bogeria. Doncs en fi, de moment fins al 16 de gener al Teatre Borràs, Per fi sol, del Carles Sans. Això és definitiu, improrrogable, o allò podeu estirar una miqueta si va bé? No tanquem portes. No tanquem portes. Com el tricicle, no? Igualment. No tanquem portes. Però, vaja, espero que tothom vingui a veure perquè s'ho passarà. Demà s'estrena, Demà s'estrena al Teatre Borràs. Demà, dia 17, l'estrena a les 8 del vespre. Hem quedat a les 8. Perfecte. Doncs Per fi sol, amb el Carles Sans. Carles, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Un aplaudiment, sisplau. Carles Sans.